Hola, bon dia. Avui aquí a Ferrari TV entrevistarem a Meritxell Budó, la que va ser consellera de la presidència i portaveu del govern durant el mandat de Joaquim Torra. Ens ha explicat moltes i moltes coses. Aquí us deixem amb l'entrevista. Meritxell Budó, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Com està? Doncs mira, estic bé, a punt d'agafar uns dies de vacances necessaris, tots en tenim ganes i a veure si aquesta cinquena onada ens ho permet. Perfecte. Bueno, jo el primer que volia començar explicant és que vostè va estudiar per ser farmacèutica i la meva pregunta és, en el món de la política no té gaire a veure, no?, la part de la farmàcia d'això en la política. Llavors, la meva pregunta és, com arriba vostè a ser consellera de la presidència i portaveu del govern? Bé, de fet, jo estudio farmàcia perquè sempre m'ha interessat el món de les ciències de la salut, però sempre he estat una persona amb inquietuds polítiques, també de ben jove ja participava des de la política local en el meu municipi i, per tant, diguem que aquestes inquietuds sempre m'han acompanyat, fins que va arribar un moment en què des de l'agrupació del meu partit en el meu poble em varen proposar primer de presentar-me per presidir el que era el partit a la Garriga. Després tot això va anar derivant en què vaig encapçalar el projecte polític en el meu municipi, com a candidata a l'alcaldia el 2007 i vaig ser alcaldessa el 2007 fins al 2008 i després a partir del 2011 fins al 2019, que va ser el moment en què tant el president Puigdemont com el president Torra com el conseller Turull em van demanar d'acceptar aquesta responsabilitat com a consellera de la presidència. Per tant, la meva carrera política ha començat en el món local, la política municipal. I per tant, el moment que va fer el salt, a la política va ser quan va començar això de la carrera política municipal, no? Quan vostè va decidir fer el salt. Quan jo vaig ser alcaldessa de la Garriga, vaig començar a dedicar-me, al que era la política de manera més professional, perquè vaig estar 9 anys alcaldessa del meu municipi. Això també em va permetre altres responsabilitats, com ser vicepresidenta de la Diputació de Barcelona, i llavors el 2019, al març del 2019, vaig fer el pas a la conselleria de la presidència, però he estat molts anys fent política municipal, però també he estat molts anys treballant a la indústria farmacèutica. D'acord, jo que li volia comentar és que si ara vostè d'aquí a 4 anys tornarà a haver eleccions, no perquè és com habitualment es fa, d'aquí a 4 anys tornarà a haver eleccions, vostè imagini's que guanya el seu partit les eleccions i li diuen si vol tornar a ser consellera, si vostè vol tornar a ser consellera, vostè què li diria? Què diria? Jo, el meu partit, saben que sempre estic a disposició per allò que considerin oportú i necessari en cada moment, no? I per tant, com que jo soc de les persones que creu que per poder transformar s'ha de governar i que governar vol dir prendre decisions i s'ha de ser valent, jo em considero una persona valenta, amb capacitat per prendre decisions i, per tant, si el meu partit considera en un futur que jo puc estar en un lloc determinat, òbviament que estaré a disposició. I ara apartem una mica això i em vull centrar més en la taula de diàleg. Perdona? Amb la taula de diàleg. Amb la taula de diàleg. La meva pregunta era si vostè creu que la taula de diàleg és efectiva. Jo soc molt escèptica amb la taula de diàleg i, de fet, no ho soc perquè no cregui que el diàleg ha de ser la solució a un conflicte polític. Al contrari, jo crec que el diàleg és la solució al conflicte polític, que només es resolen els conflictes polítics des del diàleg, però el que està clar és que ha de ser un diàleg entre iguals, un diàleg on es pugui parlar de tot, però sobretot es pugui parlar d'allò que genera el conflicte polític, no? I, per tant,
en aquests moments en què tenim un govern de l'estat espanyol que tant el president com els seus ministres ens han dit per activa i per passiva que ni es parlarà d'autodeterminació, ni es parlarà de llei d'amnistia, ni es pot parlar de tot això, que és el que genera el conflicte polític entre Catalunya i l'estat espanyol, doncs òbviament no crec en aquesta taula de diàleg i per tant soc molt escèptica a que porti algun fruit positiu. Per tant, vostè no creu que amb la taula de diàleg puguem arribar a la independència de Catalunya? En absolut. De fet, serà molt difícil que ni tan sols el govern de l'estat espanyol es vulgui asseure en una taula on es posi com a tema que Catalunya pugui esdevenir un estat independent. Això és impossible que passi perquè el marc mental de l'estat espanyol mai permetrà ni tan sols que es pugui parlar de la possibilitat que Catalunya sigui o esdevingui independent. No? Per tant, jo no crec que amb aquest estat aquest mecanisme del diàleg funcioni, no? Ni tan sols per permetre poder exercir el dret a l'autodeterminació, que és decidir lliurement votant quin ha de ser el nostre futur polític. Ni tan sols crec que la taula de diàleg permeti això. Per tant, jo sóc molt escèptica. És cert que hi ha un pacte que diu que durant un temps es treballarà en aquesta estratègia. No obstant, jo sóc dels que pensa que en el mentrestant es treballa aquesta estratègia, s'ha de construir l'alternativa per quan fracassi la taula de diàleg. I per tant, ha de ser compte de quina creu que és la solució del conflicte entre Catalunya i Espanya, perquè clar, vostès diuen independència, l'Estat els diu que no. Quina és la solució del conflicte? Poder exercir el dret a l'autodeterminació i per tant Catalunya ha de treballar perquè això sigui així. Paral·lelament també cal treballar una llei d'amnistia que ens permeti el retorn lliure dels exiliats i la llibertat en tots els sentits dels presos polítics, no? Perquè en aquests moments els han donat uns indults, però no els han condonat les penes, per tant estan indultats. Això resol una situació personal d'ells i de les seves famílies, però en tot cas no resol el fet que segueixin amb una condemna ferma, no? I per tant, això s'ha de resoldre via una llei d'amnistia i també s'ha de poder resoldre exercint el dret a l'autodeterminació, com et deia, que Catalunya pugui decidir lliurement, votant de manera democràtica, quin volem que sigui el nostre futur polític. I aquí, l'estat espanyol hauria de fer la seva proposta, quina és la proposta que té per Catalunya, perquè la gent de Catalunya decidís no independitzar-se de l'estat espanyol, no? Però mai hem sentit cap proposta per part de l'estat espanyol, només sentim amenaces, només sentim coaccions, només sentim declaracions, com l'altre dia la ministra portaveu, dient que els independentistes, a veure si ja hem après la lliçó, no? Per tant, jo cada vegada veig més difícil i, per tant, quina és l'alternativa? Doncs l'alternativa passa per una estratègia conjunta entre tots els partits independentistes a Catalunya, sumant-hi també les entitats independentistes, com poden ser Òmnium, com poden ser l'Assemblea, com poden ser d'altres que hi hagin al nostre país. Per tant, ha de ser una alternativa de país, ha de ser una alternativa treballat des de tots els actors de l'independentisme i tenim 2 anys per construir conjuntament aquesta alternativa. I ara que vostè va ser, corregeix-me si m'equivoco, vicepresidenta de la Diputació de Barcelona, sí? Li he preguntat què li sembla el pacte que hi ha a la Biga entre Junts per Catalunya i el PSC. Doncs mira, la veritat és que els pactes en el món local són uns pactes que de vegades es poden entendre o no, però responen a unes realitats. Aquesta no era la primera opció de Junts per Catalunya, però no hi va haver la possibilitat que tinguéssim suport amb un govern de Junts per Catalunya i Esquerra a la Diputació de Barcelona. Això no va ser possible. Nosaltres som una formació independentista presents a la Diputació de Barcelona, per tant, la Diputació de Barcelona també està governada per una formació independentista. Jo crec que això és important de recordar com aquests pactes locals s'han fet entre d'altres formacions en d'altres llocs. Jo també vull recordar, per exemple, com a l'Ajuntament de Sant Cugat, Esquerra Republicana està governant també amb el PSC i la CUP, o l'Ajuntament de Figueres o tant d'altres ajuntaments. Per tant,
Els pactes locals responen a unes altres realitats, a unes aritmètiques que no sempre són possibles, malgrat que siguin la teva primera alternativa política, com aquest cas era de Junts per Catalunya. I què li sembla del suport d'Esquerra Republicana al govern espanyol, Pedro Sánchez? Bé, doncs això en tot cas respon a una estratègia d'un partit polític que és Esquerra Republicana. Jo, en aquest sentit, no vull fer valoracions, jo valoraré el que fem des del meu espai polític, que és entendre que en un govern que no deixa de ser també còmplice del 155 i que va representar el que va representar en les nostres institucions, un govern que no ha condemnat els fets de les pallisses per part dels cossos de seguretat espanyols a l'1 d'octubre que van perpetrar contra la ciutadania que pacíficament anava a votar, un govern majoritàriament ocupat pel Partit dels Socialistes, però també per Unides Podemos, que en cap cas ha fet res en contra del rei emèrit ni en contra la corona i tota l'actuació que han tingut amb els temes de corrupció i, per tant, en aquest sentit, jo crec que no els hi pot... És a dir, i sense res a canvi per Catalunya, que jo crec que això també és molt important de posar sobre la taula, més que amenaces, coaccions i repressió rere repressió, que és l'únic que està exercint l'estat espanyol envers Catalunya, doncs aquest suport per la nostra part no hi és, ni hi serà. Perdona, ara ens centrem més en la Generalitat i el que li volia preguntar era que quina opina del famós cas de Marcel Vivet? Mira, aquests són casos que s'enquisten perquè jurídicament tenen uns mecanismes complicats, però aquí també jo crec que hi ha d'haver una part important de negociació entre els advocats de Marcel i els advocats de la Generalitat per arribar a un bon port. Jo crec que això s'ha de poder resoldre, que aquestes coses no s'han de produir. De vegades jurídicament és difícil perquè hi ha fets molt tipificats i llavors són unes coses molt matemàtiques, però jo crec que hem de ser capaços, a través del diàleg entre advocats, de poder arribar a una solució que permetin que casos com el de Marcel no es tornin a repetir. Què li sembla que Jordi Sánchez digués que l'1 d'octubre no era per assolir la independència de Catalunya? Jo crec que exactament ell no va venir a dir això, ho va dir en un marc, en un entorn, i per tant no cal treure declaracions fora de context. Jo sóc dels que pensa que l'1 d'octubre va ser un referèndum, que el van votar, que vam guanyar i que, per tant, per mi el mandat de l'1 d'octubre està plenament vigent. I crec que això el secretari de Junts per Catalunya també ho ha dit. Per tant, quan creu que arribarem a la independència de Catalunya? Doncs el primer que cal és que el que t'he dit, un projecte de país de tots els actors independentistes per tenir una mateixa estratègia i anar a la una. Jo crec que aquest treball s'ha de fer, l'hem de poder fer, és necessari fer-lo. Des de la societat civil se'ns demana unitat. És molt important aquesta unitat estratègica per poder-nos enfrontar en un estat si volem assolir realment la independència, si volem exercir el dret a l'autodeterminació i, per tant, el primer que cal és aquesta entesa entre els diferents actors de l'independentisme. I què li diria? Quan això passi, caminarem cap allà. Què li diria en aquella part de l'independentisme que està cansat del procés però que vol la independència? Doncs que ningú ens va dir que això seria fàcil, que hem de seguir lluitant, que ja no és una cosa per nosaltres, sinó que és pels nostres fills i pels nostres nets, que si volem realment construir un país millor no podem defallir, que hi hem de ser tots i que, per tant, no ens podem cansar. Ningú ens va dir que ho faríem en 4 dies ni que seria fàcil i, per tant, això ho hem de poder fer bé, ho hem de fer possible i, per tant, que aquí ningú pot abandonar, ni ningú es pot rendir i ningú es pot cansar. Ara m'agradaria centrar-nos en el Polònia de TV3. Quan vostè va sortir la primera vegada que l'imitaven al Polònia de TV3, quan es va veure a la televisió, li va fer gràcia? Creu que l'imiten bé? Crec que m'imiten molt bé, em va fer gràcia i la veritat és que la primera imatge que vaig veure, que va ser un pantallasso que em van enviar amb l'actriu ja caracteritzada de Meritxell, i que aquella nit estrenava paper, quan vaig veure aquella foto de lluny em va semblar que era jo. Ostres, és que em vaig veure idèntica. La veritat és que crec que em van caracteritzar força bé. I ara li hem preguntat, nosaltres des de Farà
ETV, a les xarxes socials, els hem dit a la gent que ens enviï preguntes que li hauríem fet a nosaltres, i ara aquestes preguntes que li llegiré són dels nostres oients. La primera és respecte al procés. Quan es parla d'implementar el mandat de l'1 d'octubre, a quines accions concretes fan referència? Doncs el mandat de l'1 d'octubre és molt clar, no? Que deia que, és a dir, va ser un referèndum sobre si Catalunya havia d'esdevenir un estat independent, va guanyar el sí i, per tant, doncs, diguem que la ciutadania va ser consultada i que, per tant, doncs, a través de les urnes es va mandatar esdevenir un estat independent i, per tant, a partir d'aquí establir tots aquells mecanismes que ho facin possible. Ara parlem una mica, ens centrem en salut. Cal impedir a les persones que no es volen vacunar que accedeixin a locals amb concurrència pública? Jo crec que davant d'una pandèmia com la que ens trobem cal ser solidari, cal ser generós i cal comprometre's, no? Perquè si no és una cosa que entre tots ens hi enfrontem, no ens en sortirem. I que, per tant, és molt necessària la vacunació. Primer de tot, per tant, aprofitar per fer una crida a totes les persones que tenen accés a la vacuna que es vacunin, perquè és molt important. Això és el que ens donarà la barrera per frenar la pandèmia i a partir d'aquí, doncs, és a dir, quanta més població hi hagi vacunada, més immunitat agafarem doncs, com a societat i ens permetrà doncs, de no haver d'implementar mesures com les que s'han d'implementar o les que es puguin implementar en un futur. No? I, per tant, doncs, jo crec que és molt important la vacunació per assolir aquesta immunitat de grup que encara trigarem un temps a assolir-la. Mentrestant, caldrà conviure amb d'altre tipus de mesures com les que s'estan aplicant o les que es puguin aplicar en un futur. El fet que es demani doncs, el certificat de vacunació per accedir a alguna activitat o una altra s'ha d'acabar de valorar, perquè si és cert és que podria ser una acció discriminatòria si tu no poses a l'abast de tothom la capacitat per vacunar-se. No? Per tant, quan tinguem garantit que tothom té accés a la vacunació és quan ens podem plantejar aquest tipus de mesures de dir si tu, que has tingut accés, no t'has volgut vacunar, potser aquesta activitat no la podràs fer. Però hem de poder donar accés a que tothom es pugui vacunar. Creu que amb les mesures implantades pel nou govern de Pere Aragonès podem frenar el risc de contagis? Vostè creu que són efectives aquestes mesures? El que tenim tots clar és que el virus es contagia a causa de la interacció social. Quan les persones estem en contacte és quan estem en risc perquè ens estem exposant a possibles contagis. Per tant, totes aquelles mesures que redueixin el risc d'interacció social són mesures efectives perquè no es transmeti el virus. No? I, per tant, aquestes són les mesures que hem d'implementar. En un moment en què portem un any i mig de pandèmia, que això vol dir de cansament, això vol dir d'afectació de l'activitat econòmica important i, per tant, vol dir que en aquests moments no podem actuar com vàrem actuar al principi de la pandèmia perquè no tenim capacitat d'assolir mesures d'aquella envergadura. Tenim la sort de que tenim un percentatge molt elevat de vacunació, tenim la sort de que tenim sobretot aquella població més vulnerable vacunada i, per tant, aquests ja els tenim protegits. A partir d'aquí hem de trobar l'equilibri entre poder continuar més o menys fent vida normal i mesures que redueixin la interacció social. Per tant, tot allò que sigui trobar aquest equilibri és necessari amb aquestes mesures que estem implementant. I a partir d'aquí el que és molt important és que tots ens fem nostres aquestes mesures, perquè si ens saltem aquestes mesures que estan vigents, com és reunions de més de 10 persones en l'àmbit privat, o si en un espai a l'aire lliure, o si estàs en un espai tancat més de 6 persones, que no està permès menjar ni beure a la via pública i, per tant, que el botellot està prohibit. És a dir, si no ens conscienciem tots que hem de deixar de fer aquestes activitats, no aturarem la transmissió del virus. Jo crec que aquesta crida és molt important. Hem de ser tots corresponsables per no haver d'afectar més del compte tampoc l'activitat econòmica, perquè aquest país tampoc ens ho podem permetre, ni aquest ni cap. Per tant, ara en aquests moments depèn de tots i si portem mascareta allà on pertoca portar-la, si mantenim les distàncies que hem de mantenir, si no fem allò que no es pot fer i que tots sabem que no es pot fer,
jo crec que són mesures eficients. El passat dissabte 17 de juliol, el tinent d'alcalde de Barcelona, en una roda de premsa, Albert Batlle, va fer referència a l'horari de tancament de l'oci nocturn després de la pandèmia. Ell va dir, la llegeixo textualment, no sé per què he de tenir la ciutat activa fins a les 3 o les 4 de la matinada. Què en pensa vostè? Ho comparteix? Jo crec que, mira, la pandèmia jo crec que ens ha ensenyat potser a entendre que hi ha uns horaris diferents per poder fer les mateixes coses, fins i tot hem après a dinar una hora més endreçada o a sopar més d'hora, que també doncs, això és bo per la salut, no? Perquè no te'n vas al llit doncs, allò recent havent sopat, sinó que has tingut temps de pair una miqueta, és a dir, endreçar una mica els horaris. Això també, per què no, ens pot permetre fer una reflexió sobre el model de societat que volem i això vol dir també el model d'oci nocturn. Però jo crec que aquesta ha de ser una reflexió conjunta, ha de ser una reflexió amb la ciutadania, ha de ser una reflexió amb el sector de l'oci nocturn, ha de ser una reflexió amb les institucions i, per tant, si aquesta decisió s'hagués d'acabar de prendre, hauria de ser compartida, treballada i presa entre totes les parts. No? Per tant, sí que jo crec que hi ha un debat després de la pandèmia, quin model de societat voldrem, si uns horaris més europeus o no. Aquest debat hi serà segur, però hi han de ser tots els actors i ha de ser una decisió consensuada. Vostè creu que l'estiu que ve ja no tindrem Covid? O sigui, el Covid, em refereixo que el Covid hi serà sempre, però vull dir que no hi haurà contagis. Jo crec que a mesura que anem avançant en la vacunació, i no només aquí al nostre país, sinó a nivell mundial, perquè no hem d'oblidar que aquí a Europa, als Estats Units, doncs hi ha un percentatge de vacunació elevat, però hi ha molts països que no tenen encara accés a la vacuna i per tant això genera variants que també es poden anar afectant perquè vivim en un món globalitzat on la gent es mou i per tant això pot anar venint i poden anar venint diferents variants. Ara estem majoritàriament afectats per aquesta variant Delta, qui no ens diu que n'hi haurà una altra d'aquí uns mesos, per tant una bola de vidre de veure què passarà l'any que ve no la tenim. El que sí és veritat és que a mesura que anem avançant a nivell mundial en la vacunació, tot això s'anirà normalitzant en el sentit que la Covid probablement serà com una grip o com qualsevol altra malaltia que tindrem entre nosaltres. Però això no sé si serà el 2022 o el 2023. Perquè això sigui així, cal que la població mundial tingui accés a la vacunació i en aquests moments, malauradament, això no és així. Recordem ara fa uns dies que va sortir la notícia que, per exemple, el continent africà, tan sols un 1% de la seva població ha tingut accés a la vacuna. Mentre no resolguin aquestes realitats, doncs difícilment podrem dir que la Covid deixarà de ser una amenaça a nivell global com és en aquests moments. Vostè creu que s'haurien d'haver fet els grans festivals, com per exemple, poso dos exemples, el Cruïlla de Barcelona o el Canet Rock? Quan es va prendre la decisió de treballar, de permetre aquests festivals, es va fer en un moment, en una realitat de la pandèmia que ens feia pensar que la cosa ja anava molt bé i que per tant es podien celebrar. S'havien organitzat molts mesos abans i ja et dic, uns mesos en què la cosa ja anava molt de baixada. No preveiem aquesta cinquena onada amb aquesta explosió que ha tingut tan bèstia i per tant, vist lo vist ara, certament no s'haurien hagut de permetre aquests festivals, però en el moment en què es va prendre la decisió totes les dades apuntaven a què podien ser possibles i per tant des de les autoritats sanitàries es va creure oportú d'autoritzar-los. Ara és veritat que hem vist imatges que no ens han agradat d'aquests festivals, que estem en un moment de pandèmia en què la reflexió és no s'haurien d'haver fet i per tant, com va dir el conseller Argimon, probablement no s'hagueren hagut d'autoritzar. Què en pensa vostè de les discrepàncies entre Oriol Mitjà i alguns polítics que va haver-hi? Jo crec que l'Oriol Mitjà és un científic, un metge que en el govern ens ha ajudat molt en la gestió d'aquesta pandèmia. De fet, moltes de les coses que inicialment havia dit i que fins i tot se li havien criticat, com un certificat Covid per poder viatjar, etc., fixeu-vos que ara s'està implementant per part de tota la comunitat internacional. Per tant, bé, ja ho sabeu, jo he treballat molt de la mà del doctor Oriol Mitjà
Crec que moltes de les mesures i de les coses que ell ens va plantejar de la Covid que passarien van acabar passant, que moltes de les solucions que ell aportava s'han acabat aplicant, potser un any tard, però s'han acabat aplicant, i per tant doncs, és cert que eren decisions que podien generar conflicte i que per tant doncs, també generaven discussió i confusió. No? Però bé, jo sempre soc de les que diu que el temps ho posa tot en el seu lloc i que, per exemple, mesures com la que et deia abans, no? D'aquest certificat Covid, que ens permet viatjar si estàs vacunat o si t'has fet una PCR o un test d'antígens o si has superat la Covid, tot això que en el seu dia semblava una cosa impossible, ara s'està aplicant amb normalitat perquè hem acabat d'entenent que estem en pandèmia i que són mesures que ens han de permetre recuperar al màxim la normalitat mentre dura la pandèmia. Des de la seva nova posició on es troba ara, com valoraria la situació sanitària del moment? Bé, doncs jo crec que estem en un moment on tornem a estar en una situació greu. De fet, aquest mes de juliol hem arribat a unes xifres de pandèmia que si no hagués sigut per la vacuna ens hauríem hagut de tornar a confinar tots a casa, com va passar el març i l'abril del 2020, perquè les dades eren pitjors que les del març i abril del 2020 amb xifra de contagis, etc., que en aquests moments tenim un elevat nombre de persones hospitalitzades, que tenim molts llits de les UCIs ocupats per pacients Covid, que tenim el sistema sanitari molt tensionat amb uns professionals esgotats perquè porten un any i mig sense treva ni descans en la lluita a primera línia contra la pandèmia i que, per tant, en aquests moments ens cal més que mai, com a societat, ser corresponsables, actuar amb la màxima responsabilitat perquè tots sabem què es pot fer i què no es pot fer per evitar els contagis i, per tant, en aquests moments doncs, de gravetat en la que estem, perquè estem en uns moments greus, crec que és important doncs, fer aquesta crida a que entre tots hem de ser capaços d'aturar la pandèmia, no? I que, per tant, tots, des de la nostra corresponsabilitat, amb la nostra actitud i les nostres accions, hi hem d'ajudar. No sé si ara fa uns dies que se'n parla molt de... No sé si ha vist vostè la fotografia de Pilar Rahola entre altres Carles Puigdemont, Toni Comín i Lluís Puig, la fotografia que després la Pilar Rahola penja a l'Instagram una foto de la Peña d'Arròs. Què en pensa vostè d'això? Que clar, estaven moltes persones juntes, sense mascareta, no sé quina valoració pot fer. Estaven a l'aire lliure, és cert que s'hagueren hagut de posar mascareta perquè, bé, de fet, no hi havia distància i, per tant, les autoritats sanitàries sempre recomanem que si no ets capaç doncs, de mantenir la distància és millor usar la mascareta encara que estiguis a l'aire lliure i, per tant, doncs, sí, vaig trobar a faltar mascaretes en aquesta imatge. Ara passarem a l'apartat de l'Open Llavors. Jo aquest apartat l'anomeno pregunta random, l'anomeno així, que és un seguit de preguntes molt ràpides, que és una mica per divertir-nos una mica, perquè amb tanta política i tanta salut haurem d'afrontar una mica. Quin és el seu plat preferit? El sushi. El color preferit? El verd. Vostè és de mar o de muntanya? Uf! Va, de mar. El seu lloc d'estiueig? El Cap de Creus. Referent polític? En tinc uns quants. Ens el vol dir un o seguim a la següent pregunta? Te'n diré un per l'amistat i l'estima personal que li tinc, doncs en Jordi Turull. Vostè, ara, no sé si segueix el futbol. Vostè és del Barça, del Girona, de l'Espanyol o del Sabadell? Del Barça. Quins idiomes parla vostè? Català, castellà, francès i anglès. Quin és el seu dia preferit? El divendres. La seva cançó preferida? La meva cançó preferida? Ostres.
És que en tinc moltes. No soc persona de cançó preferida. Vale. I grup de música preferit? Tampoc soc persona de grup de música preferit, però te'n diré un pel que representa per mi doncs, de quan ho vaig descobrir que era jove, que és Dire Straits. I el seu país preferit? Catalunya. Meritxell Budó, moltes gràcies per acompanyar-nos avui aquí en aquesta entrevista a Friday TV. Gràcies a tu, fas molt bona feina. Bé, doncs esperem que us hagi agradat molt aquesta entrevista. Moltíssimes gràcies, Meritxell Budó. Ens ha fet molta il·lusió compartir aquesta entrevista amb vostè i espero que us agradi a tots vosaltres. Ens veiem al pròxim vídeo. Que vagi bé. Adéu.